estudiar per a la carrera de mestre, es necessita un alt grau de vocació, però a més, aquí a la facultat facilitem als estudiants unes eines, un pla d'estudis complet amb un professorat molt adequat que els ha de permetre adquirir les habilitats docents necessàries per poder realitzar la seva tasca de forma molt professional. Una de les coses que més destacaria del nostre grau és que aprenem a treballar en equip, que és una de les qualitats més importants que ha de tenir un bon mestre. És per això que la gran majoria de treballs que fem són en grup. A més, molts dels treballs que també fem els podem realitzar de manera pràctica a diverses escoles del nostre entorn. El que més valoro són les pràctiques que vaig fer. Allà vaig començar a veure com funcionava una escola, com funcionava una aula, com seria la meva feina com a mestra. I una miqueta doncs, van ser les bases que em van ajudar a ser la mestra que sóc avui.